Uf, llegir els diaris és terrible. Arreu del món hi ha guerres, corrupció, pobresa, injustícia... I el pitjor és la impotència, la sensació que no canvia mai res. Quan comences a recollir nens a l'aigua tots xops i plorant, te n'adones compte de que no pots marxar. Però hi ha gent que lluita per evitar milers de morts cada dia. Gent que arrisca la seva vida per defensar les víctimes a Mèxic. És una guerra civil, portem 200.000 assassinats i 300.000 persones que no sabem on són. Molts estan a fosses comunes, però molts estan, potser, esperem, desplaçats o exiliats o silenciats a molts llocs o segrestats. Gent que sempre tria fer costat als marginats, als invisibles. Jo he tingut una vida fàcil, la meva infantesa, i doncs, bueno, en un dia determinat de la meva vida vaig decidir que volia estar al costat de tota aquesta gent, no? Gent que dedica la seva capacitat a curar malalts oblidats. Sempre s'ha d'intentar canviar el món i cada granet de sorra que posem fa un petit canvi. Cada pastilla que donem a un altre nen és una nova malaltia que hem curat i tot això quedarà. Persones valentes i optimistes. Sort que hi són. I quina sort que avui vinguin a sopar per parlar de compromís. Perfecte, ja són aquí. Al final han pogut venir tots, malgrat que alguns siguin fora bona part de l'any. L'Oriol treballa a Papua Nova Guinea curant malalties lligades a la pobresa extrema. La Lolita s'enfronta a narcotraficants i autoritats mexicanes per denunciar els crims de guerra que pateix la població civil. La Vicky és una monja de carrer que s'ocupa d'estimar aquells a qui no s'estima ningú. I l'Òscar fa més d'un any que navega pel Mediterrani salvant vides de milers de refugiats. Uns estan enfadats i d'altres no perden el somriure, però tots han vingut amb ganes de compartir les seves experiències. Som-hi, doncs! Aquesta nit, al sopar, tenir compromís. Fa estona que sopem i tinc una pregunta que em ronda el cap i és si... Vosaltres ja fa temps que treballeu per ajudar altra gent, però no sé si hi ha un dia clau que es desperta la consciència solidària. Tinc un dia i va ser quan tenia 12 anys o 13, em vaig trencar el genoll i era una fractura molt dolorosa amb un vessament i em van portar a l'hospital de seguit. Un tio jove, un metge jove, una bata blanca, em va punxar i em va treure el patiment, i aleshores aquell dia vaig dir hi ha persones que tenen el coneixement per poder guarir o treure el dolor d'altres persones. Aleshores jo em vull dedicar a això, a ajudar els altres en el camp de la medicina. I llavors als 18 anys pot ser que tu te'n vas amb una leproseria? Sí, aleshores ja vaig començar, sí, vaig començar a estudiar medicina i amb 18 anys feia primer de carrera. Em van proposar un intercanvi a una leproseria al nord de la Índia. L'estudiant de la Índia venia aquí i jo marxava allà. I, clar, a la Índia vaig descobrir unes coses que a mi mai no m'havien explicat a l'escola. No? A l'escola m'ensenyaven el que era una estàtua de marbre que li faltaven els braços i que es deia la Venus de Milo, però jo no sabia que hi havia persones a la Índia que també els hi faltaven els braços perquè els hi havien amputat per la lepra o per la úlcera de Burulí. Aleshores vaig dir, hi ha alguna cosa que no funciona, no m'estan ensenyant les coses que cal saber. I des d'aquell dia vaig decidir que fer un gir en la meva carrera professional. Vaig dedicar a ajudar els altres en el camp de la medicina, però ajudar els que més ho necessiten, els més vulnerables. I ara estàs a Papua Nova Guinea fent una feinada espectacular. Sí, fa 7 anys vaig rodar molt, i fa 7 anys vaig aterrar a una illa, a la Melanèsia, es deia Lihir, i vaig veure que hi havia molts nanos que tenien nafres a la pell, i era la malaltia de Pian. I si no la tractàvem, la malaltia s'aprofitava, es ficava dins dels ossos. Que era com semblant a la lepra. És una malaltia oblidada i estigmatitzant i discapacitant, sí, semblant a la lepra. Clar. És una malaltia bacteriana igual, no? I aleshores el que fa és que acaba produint ranqueres, perquè deforma els ossos, esborra les cares... Afecta els nens. Aleshores, els nens, per exemple, quan tenen aquestes nafres, no poden anar a l'escola.
I també els segreguen, també els segreguen els africans. Les mestres els diuen, tu no vinguis a l'escola perquè infectaràs els altres, i els nanos els miren amb mala cara, el nen es queda trist i a sobre amb dolor, i a sobre perd un any d'escola. És una malaltia trista, i que afecta els pobres i que és injusta. I anava només per un mes a Papua. I ara portes? 7 anys. Això li ha passat a algú altre, també, no? No sé si l'Òscar tenia pensat estar ajudant a la gent al Mediterrani durant un mes o dos. No, però... I ara em portes una estona, ja. Recordava la primera vegada que jo vaig tenir contacte, que vaig decidir fer alguna cosa per ajudar, mentre tu ho deies, i recordo el porter de la finca de la meva exnòvia, no? que al migdia la vaig anar a buscar i em vaig trobar el porter a terra, i bé, havia tingut un infart, pràcticament hauria estar mort o a punt, i vaig començar a picar timbres, a veure si hi havia algun metge, si algú podia baixar, i no sabia què fer, i vaig anar cap al clínic, vaig carregar el cotxe, vaig portar cap al clínic perquè no venia ningú. I vaig arribar a urgències al clínic i el metge de porta em va dir que estava mort, no? que portava un cadàver, no? I em va dir, bueno, el va mirar, em va dir, segurament és un infart massiu. Diu, potser si haguessis fet les maniobres de reanimació, potser haguéssim pogut salvar, no? Però i això què és? I com es fa, no? I on s'aprèn? Diu, bueno, vés a la Creu Roja i fan cursos i ho aprendràs. I vaig dir, hòstia, doncs no em tornarà a passar mai més. I vaig anar a la Creu Roja, i vaig tenir contacte per primera vegada amb tot això, i vaig començar a fer accions voluntàries, i vaig aprendre, i mira, i ara m'he trobat fent les dues coses que més m'agraden, no? Perquè navegar i al mar és una cosa que també m'ha apassionat sempre. I sense saber com, m'ha acabat aquí al Mediterrani. La veritat és que és una acció que no m'ho pensava, perquè vam anar per ajudar durant 3 setmanes. Que era bé, el mateix que parlàvem aquí. Exacte. No? I ja portem més d'un any. Vosaltres recordeu, Lolita i Vicky, algun moment clau de la vostra vida de despertar la consciència solidària? Sí, el que passa és que la meva vida no és heroica com la d'aquests. No, la no. meva tasca és d'estimar la gent d'allà de baix, dels oblidats. No? Com si no tingués heroisme, això. No, això és el dia de cada dia. Però sí, per mi va ser una cosa molt important, un moment fort, va ser Nicaragua. A Nicaragua, el moment aquell era l'any 85, vaig veure el que era la teologia de l'alliberament, vaig veure una pobresa, que només era pobresa de diners per injustícia, i vaig veure que al mateix temps aquella gent tenia una bonhomia meravellosa, la vida religiosa d'allà em va agradar molt, i vaig pensar, nosaltres estem molt encarcarats, i vaig decidir que jo, que era, pues, havia estat sempre, des que vaig entrar i des que vaig a la carrera, doncs era o directora d'un col·legi o professora de filosofia i literatura en col·legis pijos, que era la meva tasca, m'agradava molt, perquè l'educació m'agrada molt. I aleshores, al tornar, doncs, amb moltes lluites per fer un canvi gran, no només meu, sinó del meu voltant, s'ha de lluitar molt, ja ho sabem tots, doncs vaig decidir canviar completament de vida i tenir un altre tipus. Després de molta lluita vaig aconseguir que 4 germanes ens anàvem a viure en un pis enmig del Raval, perquè des de dalt és molt difícil veure les coses, és quan s'està baix, quan és bé. I tu, a més, passes d'una família amb un nivell adquisitiu important a viure a peu de carrer. Però això precisament és el que em va fer dir, ostres, jo he tingut moltes coses a la vida i aquí hi ha molta gent que no té. Però jo, com que no sabia què fer, pues no em deixaven anar al tercer món, dic, pues deixa'm anar al quart, que no sabia molt bé el que era el quart món. I recordo molt bé una cosa, per mi va ser terrible veure... Jo em vaig anar, em treia l'hàbit, perquè encara portàvem hàbit, em treia l'hàbit perquè no em semblava anar allà d'aquesta manera, d'aquella guixa, i aleshores m'anava allà a la Rambla, i em vaig començar a conèixer un món que jo no coneixia, i un em va dir, escolta, jo tinc un amigo que té una enfermedad, és unos que s'estan morint mucho de una pneumonia típica, era la sida, no? I mira, allà, a les drassanes, veure's que un amic meu que no... És que no pot anar al metge ni ningú perquè no pot donar el nom, que està en busca de captura. I aleshores, la impressió forta va ser, jo no puc fer res amb aquest senyor, li portaré a un... Bueno, no et porto a l'hospital ni a ningú, però deixa'm que et porti a una pensió que jo conec. Vaig portar a la pensió, no portava diners, i li vaig deixar allà a aquell senyor. Et prometo que jo demà al matí vindré. És que aquí està molt malament, però bueno, deixa'm, perquè no pot estar al carrer, sí. I al matí,
que un senyor em havia donat els diners per pagar la pensió, quan vaig tornar havia mort. I per mi va ser, no us podeu imaginar l'alegria, no ha mort al carrer. Aleshores jo em vull dedicar a aquesta gent que és tan pobra i tan invisible. Molt senzill, el meu, és aquí, al voltant nostre, que hi ha molts invisibles. Això ho dius tu, que sigui senzill. Si fos tan senzill, ho faríem tots, Vicky. Bueno, és que jo dedico la meva vida a això, per això m'he ficat... Per això sóc cèlibe, perquè si no, ara... Em queda la Lolita, no sé si tu vas tenir un despertar concret de la consciència. Jo vaig créixer amb molts privilegis, també. Jo vaig créixer amb una família amb molts privilegis de les dues bandes. I aleshores, la meva família materna, sobretot la meva mare i els meus germans, ens hem convertit en hippies, vam tenir aquesta sort. I aleshores jo vaig aprendre molt dels hippies. Se'ns van morir tots, vaig veure com es morien tots de sida, que va ser una cosa molt bèstia, que jo recordo com un impacte. I jo havia crescut amb tants privilegis i me'n vaig anar a viure en un poble on vaig veure que la gent que creixia sense els mateixos privilegis que jo tenia, exactament la mateixa curiositat, la mateixa... Llavors vaig decidir des de molt jove donar un 30% del meu temps i els meus diners quan comencés a treballar. I és una cosa que he fet tota la vida. Jo regalo... Des de quina edat estem parlant, més o menys? Sempre. Sempre des que tinc memòria, diguéssim. Jo... Un 30% i feina. Un 30% i feina, sí. Ho feia d'una manera menys conscient, feia això, pagar les medicines a algú. Però va haver un moment que vaig ser molt conscient. El que recordo... De petita jo també tinc una llibreta que vaig fer que vaig pensar quan trigaria a convèncer a tot el món, perquè jo tinc molt pelic, de que s'havia de convertir en anarquista. Llavors vaig fer uns càlculs, a l'escola vaig comptar quan trigaria a anar per terra, sense viatjar, perquè havia d'anar casa per casa, totes les cases del planeta, quants idiomes hauria d'aprendre... Això ho vaig calcular tot i vaig calcular que acabaria als 75, més o menys, però que jo m'ocupava de cada món. Quina edat tenies? 11-12. Vaig començar una mica més tard i... Lolita, què estàs fent? A sopar? Sí. No, estic comptant quants habitants queden a Txecoslovàquia. Saps? Estava una mica així. No, però aleshores, això ho vaig comptar de molt petita, vaig començar a fer moltes coses. La meva família és tinc una mare hipersolidària, o sigui, a casa és una obligació. Ja ho has mamat, això. Però activisme en risc, que és un altre tipus d'activisme, diguéssim, o sigui, activisme pel qual t'amenacen per fer-lo, que això és una decisió que prens molt... conscientment, perquè saps que si una cosa jo alfabetitzava o tota la vida havia fet coses així, però dir em ficaré aquí i em poden matar per fer-ho, això va ser per quan van matar un amic meu, que jo me l'estimava molt, i el van matar d'una manera molt salvatge, el van lligar i el van deixar de sagnar durant moltes hores. Una cosa molt bèstia, que a Mèxic hi ha una crueltat molt bèstia. I quan vaig veure això, quan es va morir aquest noi, que va ser un impacte terrible, diguéssim, vaig dir ni 30%, ni res, jo vaig a treballar amb víctimes de la guerra, diguéssim. I la guerra és una altra cosa. La guerra és paraules majors. Bé, això és una cosa que us preguntaria a tots, també. Com viuen les vostres famílies aquesta vida dedicada als altres, no? Perquè, clar, són moltes hores, tu deies... La família ha molta por. Ells s'estimen més que no hi vagi, diguéssim. A Mèxic. Però la família... Si faig activisme... D'una altra mena, no, però si em fico en una guerra, diguéssim, clar, pateixen molt, perquè... I a casa teva pateixen, Òscar? Suposo. No arrisco tant, no arrisco tant com ella. Però el moment aquell tan maco que va sortir a la tele, que la teva filla... Emocionalment, arrisques molt, eh? Va ser preciós. Permeteu-me que em dirigeixi a la meva família. A la que vull agrair tot l'esforç que ha fet, tot l'esforç que fan dia a dia per aguantar plegats el que suposa tenir-me a mi i a la meva germana, a la meva filla gran, a l'Ester, a Lesbos. Gràcies, Ona, per dir-me que sí que podia fer-ho i per fer-me aixecar del sofà. Ella en tenia 11 quan veient un dia per la tablet estava mirant el Facebook i jo seguia algun que altre periodista i va aparèixer una foto d'uns nens flotant. I, ostres, i vaig passar ràpid, no? I ella em va dir, espera, què és això? Que estan morts? I sí, s'han ofegat. Però on? I clar, aquí va començar el tema. I llavors, ostres, i no els ajuda ningú, i on s'ofeguen? I vaig explicar-li una mica el que passava, no? I per què no aneu a ajudar? I home, perquè no és tan fàcil, no? És un altre país, és tot diferent, les lleis són diferents, tot és diferent, nosaltres treballem aquí i allà no... doncs podíeu anar. I aquesta va ser la innocència d'uns anys, no? De dir, ostres, doncs... Innocència o lucidesa, eh? O lucidesa. Sí, perquè els nens aquesta edat molt... En saben molt. Entenc que
ha sigut molt fàcil, ha sigut desobediència pura i dura, i anar-hi, ja està, i posar-te a treballar, i quan t'han vist treballar, ningú t'ha dit res. I portem 14 mesos en allà, i no ens han dit mai res. O sigui, la teva filla en un moment donat et va demanar si podies fer alguna cosa i tu l'estàs fent. O sigui, per ella, ara, no sé si ets un heroi o què ets. Bueno, no et pensis, perquè a vegades també em diu sí, el meu pare ajuda a molta gent, però jo he perdut el meu pare, Això t'ho anava a preguntar ara mateix. Això passa molt a les filles. I et quedes així amb cara de tonto. És que quan veus una urgència tan tràgica, diguéssim, relativitzes molt el món normal al que tu tornes i ells no poden venir, no? I aleshores, quan relativitzes tant, els d'aquí et troben, no? Que no sé, qui té càncer, es pot operar? Sí, bueno, doncs vale, jo estic currant. Yeah. I, saps? Comences a relativitzar coses que no hauries de relativitzar. Però tornes una mica... Sí. Bé, hi ha un risc amb això, també. Hi ha un risc, de un risc terrible. Deixis de donar importància a coses que els altres sí que li donen. Trigues, sí. Això és com el jet lag. Trigues... cadascú té un temps determinat en tornar a la normalitat. Sí. Perquè nosaltres hem estat... Sí, nosaltres hem estat allà amb situacions molt crítiques, amb nens ofegats i amb drama, i quan pares un moment i tens un rato i agafes el telèfon i mires els missatges i pum, i apareix la foto del teu fill a la festa de l'espuma del no sé on, no? Sí. I és un xoc. I és un xoc, no? Dius, ostres, clar, que t'interessi la reunió del col·le del teu nano de 4 anys... Clar, entens que la teva dona et digui, escolta, que l'anem, que tal, i que sí. M'estàs explicant, no té cap problema, la reunió del col·le de 4 anys, per favor, per l'amor de Déu, clar. Però no vagis tan lluny, ves al Barça, al futbol, o qualsevol cosa que pugui ser, que t'hagi pogut interessar abans, ha deixat d'interessar-te absolutament. Absolutament. I veus les notícies i dius, estan sonats. Sí. Estan sonats. Però dieu, som herois, som sants, no, som persones normals que simplement... dins de la normalitat, doncs, dediquem la nostra vida a fer una cosa que ens omple, que ens satisfà. Jo em sento satisfet de viatjar a Papua, de viure a Papua, d'intentar ajudar els altres, sense haver de rebutjar cap de les comoditats que jo tinc. Jo vesteixo, jo llegeixo, tinc el meu lleure, torno a casa a veure la família per Nadal i per l'estiu. Aleshores... sí que és cert, no?, que vius algunes situacions que són crítiques, vius patiment, que de vegades et costa de fer entendre a persones que no l'han viscut en primera persona. I per mi això és un privilegi, és a dir, haver pogut veure o tenir una visió des de fora del que està passant a la resta del món. Moltes vegades quan torno aquí penso és que vosaltres esteu molt capficats amb una història molt petiteta i no us esteu adonant que la vostra foto li falta obrir molt l'objectiu. No? Hi ha una cosa que hi poseu vosaltres que és coratge i determinació. És a dir, veieu una cosa clara i tireu pel dret i llavors teniu tot això que teniu ara. Aquesta perspectiva, aquesta fotografia més ampliada i això a mi em fa sentir molta enveja. Però és que també hi ha un tipus de persones com jo, penso, que no sé ni si tindrem mai el coratge ni la valentia de tirar-nos a fer el que feu vosaltres. T'has deixat una. Quines són les paraules que en què has anomenat això? Coratge, sí. Determinació... Sí. I la tercera és comunicació. És tan important com les altres dues. No només cal fer, sinó cal comunicar, cal informar, cal sensibilitzar, sí. Cal posar el focus on s'ha de posar, cal evitar posar etiquetes tendencioses segons quines situacions i segons quines persones, cal fer-ho amb responsabilitat i amb criteri, i això ho fan els professionals. És tan important anar-hi com que vosaltres ho sapigueu, perquè nosaltres portàvem mesos allà i aquí no ho sabia ningú. Exacte. I va ser un periodista que va voler-ho treure. No? És cert, cal explicar la història perquè els polítics, que al final són els que mouen els diners, tinguin la percepció de que és una prioritat i de que val la pena fer-ho. És a dir, és obvi que nosaltres vivim en un país ric, és obvi que hi ha pobresa, que ve importada, però també és molt obvi que hi ha molta més pobresa fora. Aleshores, no cal que vulguem convertir o arreglar el món, no? És a dir... un espanyol viu amb 50 euros al dia i els pobres, els més pobres, viuen amb mig euro al dia. És a dir, no volem dividir a 25 i 25. El que volem és que aquella persona
li arribi per comprar-se un bol d'arròs i no mori de gana, que això és la pobresa extrema. Jo no, jo vull 25 i 25. Jo estic amb el Bakunin, que deia, jo no quiero venderme mi ceràmica, jo quiero que el otro también la tenga. Jo no, jo estic amb el 25 i 25. Jo crec que si tu tens 50 euros al dia n'has de donar 10, o sigui... Has de ser pràctica, perquè no arribarem a aquesta situació d'una forma fàcil, no? No, jo crec que és molt pràctic i és molt realista. Jo, potser és perquè vaig ser educada per hippies. Al final podria ser aquest, però s'ha de començar... Si tu escoltessis dels australians, cada vegada que hi ha... Els australians tenen una gran illa on tots els refugiats que venen de fora i l'illa de Manus, els fiquen allà. Allà volem anar. Els diuen, volem que els... Volem que els refugiats de Manus vinguin a Austràlia. I els australians se n'afarten d'escriure als diaris que no tothom pot tenir un cotxe i no tothom pot ser australià i viure amb els estàndards occidentals. I jo el que els hi contesto és, no cal aquesta dicotomia, no cal que uns siguin molt rics i els altres molt pobres, cal que almenys hi hagi un repartiment de la riquesa suficient com perquè no hi hagi gent que mori de fam. Bueno, clar, però això, sí, però això nivell 1... Home, penso que és el nivell 1, clar, i penso que és el que... És el, i és un nivell que podem aspirar avui mateix. Avui mateix. És a dir, avui, si la gent té la consciència de que això cal fer-ho i ho transmet als polítics, els polítics fan una transferència de diners i s'acaba la pobresa. Però hi ha molta gent que ja ha superat el nivell 1 i està al nivell 2. Per exemple, un periodista que està amenaçat ara mateix a Ciudad Juárez. Aquest tio està al nivell 3, perquè aquest tio té la mateixa educació que tu, les mateixes capacitats que tu, menja no un bol d'arròs, fot unes enxilades verdes així pel dematí, i aquest tio necessita ajuda urgent. O sigui que no tot és salvar gent de la pobresa. És un altre tipus d'ajuda, no és una ajuda econòmica la que necessita. Bueno, també, perquè necessita sortir, necessita que Barcelona l'aculli, necessita un bitllet d'avió per estar protegit, necessita cursos de preparació, necessita una casa de seguretat, necessita moltes coses. O sigui que no tot és salvar de la pobresa. Però no per viure. A vegades és salvar de la mort. Bueno, però és igual, però nosaltres portem les xifres que acaben de sortir del govern mexicà, que sempre van a la baixa, 186.000 persones assassinades. No són menys importants perquè no siguin pobres, No, això és una altra realitat. És una altra realitat. Clar, no tot és pobresa. No, és que també el problema de la pau és un problema de més. La gent que està vivint en condicions de violència extrema necessita ajuda encara que passi en un país. Hi ha dos conflictes principals que maten a la gent. Un és la pobresa i les infeccions, i l'altre són les guerres. Les guerres. Aleshores, jo estic dient... Que són els dos grans negocis. Sí, absolutament, però no hem de... Exactament, perquè, ah, ja està, els diners són el més important de tot el que domina el món. La ignorància és el que dona més diners del món. Avui, un noi que va venir, no en una patera, però a sota d'un camió, no té ningú al món, està a la presó. I em deia, mira, jo ja ara soy feliz porque hay cosas muy fáciles de conseguir, como la droga, y hay cosas muy difíciles, como la felicidad. Pero yo quiero buscar lo difícil, la felicidad. Y esa me la da estar bien por dentro. Aquest noi... Et dona una lliçó constant. Exactament. Aquest noi, que és un noi, bueno, jo me l'estimo moltíssim, és el meu fill, estimat, fill del cor, clar, de l'altre no. I quan jo li sento parlar, dic, però què hi ha en aquesta persona? Quina riquesa té, encara que sigui tan pobre que no té ningú al món? És que saben moltes coses, és que la gent que pateix molt sap moltes coses. I em diu, costa'm, aquest noi el vaig trobar jo, una cosa forta, no?, quan un funcionari em va dir que acaba d'arribar un de la presó de joves, el pobre no té ningú al món. I diu que es vol morir, que no vol sortir d'aquí i tal. I vaig anar i vaig dir, jo crec que queres morir, no va ser un xico tan guapo. I dice, jo, claro, a mi, jo no quiero salir d'aquí, jo no quiero, perquè a mi no m'espera nadie ni m'echarà en falta nadie. I això és molt fort, Nadie m'echarà en falta. Jo vaig donar una abraçada ben forta. Us on veia puc abraçar molt. I vaig donar una abraçada ben forta. Es va posar aquí i li vaig dir, jo t'eixaré a faltar. I m'he dit, tu? Diu, sí, no me quieres que sea tu amigo. Van passant 2 anys i jo... Bueno. I aquest noi ha fet una evolució tan gran... Només per sentir-se estimat, Exactament. De sentir-se estimat. Aleshores, el més important del món, i ara diu, és que... Sí, jo no m'importa. Quan jo salga ara ja tinc alguien, ja tinc alguien. I quan surt, jo no vull conèixer quan surt. Però hi ha molta gent que... Ja tinc buscat un lloc. Hi ha molta gent que s'ho perd, tot això, Hi ha molta gent que s'ho perd. És el privilegi que deies. Aleshores, arribem on arribem, però a la gent fer-la feliç amb el que és. Clar, és que, per exemple, quan em diuen això de la guerra... Espera, tu deies, Lolita, diu, la gent que pateix sap moltes coses. Sap moltes coses. En quin sentit ho dius? Mira, jo, per exemple, me'n recordo... Jo aprenc, no sé com. Jo acompanyo moltes famílies que tenen els seus fills desapareguts i fem com acompanyament de víctimes i, bueno, intentem... I llavors hi ha un cas d'un noi que van desaparèixer el seu germà
I jo li vaig preguntar, tenia 16 anys quan es van endur el seu germà, i jo li vaig preguntar, què és el miedo? I un nen de 16 anys em va dir, el miedo es el amor a los demás. Hòstia, jo porto 2 doctorats, 3 carreres, i no ho havia entès, diguéssim, literalment. O sigui, porto tota la vida estudiant per entendre aquest tipus de coses, i el miedo es el amor a los demás, i un sap un nen de 16 anys que ha vist com s'enduien el seu germà. A mi quan em diuen, tu veus el pitjor de la humanitat, quin horror, treballar en una guerra, o tal, no, jo veig el millor de la humanitat. Jo veig el millor de la humanitat, cada dia veig el més extraordinari del món. Jo tinc la sort de veure-ho, perquè tinc la sort, com deia ell, de veure el backstage. Llavors jo els actes d'amor que he vist cometre a gent que està perduda, perquè està absolutament amenaçada i saben que seran els següents, i en el nostre grup d'activistes n'han matat a un i seguim, i han matat un altre i seguim, i en els enterros acabem preguntant coses com quin serà el següent. O sigui, és terrible, però veus... La humanitat és una cosa extraordinària, és impressionant. L'ésser humà pot arribar a ser. Aquest noi que explicaves, que deia això de la por, és el germà del Roy? El germà del Roy. Un dia la Lolita em va explicar la història del Roy i la veritat és que em va deixar... Sí. Bueno, mentre la van explicar, gairebé plorava. Bueno, explica'ls-hi, perquè sí, realment Roy, és una història molt potent. Jo això que deies tu de que les estadístiques no arriben... Jo tinc un col·lectiu que es diu Col·lectiu FU, que treballo en mover infermeries de Senegal, hem fet coses a molts llocs del món, però jo el que intento és, estic donant com eines a les víctimes de la violència perquè puguin dir la seva i per fer-los comprensibles. Sí. Llavors he començat amb 3 casos, i el primer cas amb el que vaig començar és la Leti, que és aquesta senyora que és de Nuevo León, de Monterrey, que és una amiga meva. I la Leti és una senyora de la meva edat, que és mestra, i un dia a 1 del matí van entrar a casa seva, van rebentar a casa seva, van tirar-la amb ella i el seu fill en un quarto, van robar tot el que havia a la casa, els mitjons, la carn congelada. A mi la carn congelada em té frapada, perquè em sembla que robar carn congelada també diu molt del tio que està entrant a robar, diguéssim, es van dur carn per sopar a casa seva, pels seus fills, literalment. Van entrar 16 persones, els van encanyonar, tot aquest drama, i al final, quan ja se n'anaven, l'únic que anava sense caputxa va dir, no, con lo que nos hemos llevado no hay bastante, elija un hijo, li va dir a la mare. No? Això passa moltíssim. I llavors la mare va dir, lléveme a mi. No? Que, per això et dic que jo veig el millor del ser humà, veig gent que diu, lléveme a mi. No? Que jo ho trobo, que ara tots així, amb fred, tots diem, sí, jo també ho faria per la meva filla, però fer-ho, davant d'un fill de 16 i un fill de 18, és molt bèstia. I ella va dir, lléveme a mi, i elija uno. Llavors es anaven a endur el petit, perquè és més rebessut i semblava més gran, no? Que és el Richie, que és aquest que em va dir aquesta frase. I llavors el Roy, com molts altres desapareguts de la Guerra de Mèxic, sequestrats, que ell va desaparèixer l'11 de gener del 2011, com molts es va aixecar i va dir, no, lléveme a mi, jo soy el major. I es va entregar per salvar el seu germà, que això és... al·lucinant. Però jo he conegut a molta gent que s'ha entregat per salvar la vida d'un altre, que és una cosa al·lucinant. I des de llavors d'en Roy no se sap res, eh? D'en Roy no sabem res, però bueno, seguim buscant. La seva mare, que és una persona extraordinària, ha acabat estudiant fins i tot ciència forense, estem fent reconeixements d'ADN, o sigui... Ella ara es dedica... El que han fet els desapareguts de Mèxic és aquest acte d'amor que a mi m'ho ha ensenyat tota la vida. O sigui, penso, tot el que havia estudiat, tot el que sabia, ho he esborrat tot i borro ni conto nueve per la guerra, perquè jo crec que la guerra és la petjada més bèstia que queda a la consciència de la gent. Per això em fas patir. Perquè això és la conseqüència de la guerra, també. Tu teu és conseqüència de la guerra, també. Nosaltres no estem a la guerra. No, però veus el que surt. Veiem la conseqüència de la guerra. És evident. Veure el que surt d'una guerra. Escolta, abans de continuar, és que justament m'agradaria que veiessis, Lolita, un missatge que li hem demanat a la Leti, que és la mare del Roy. Es una dona extraordinaria. Que porta aquests anys Buenas de vida. Buenas tardes. Soy Irma Leticia Hidalgo, madre de Roy Rivera Hidalgo, estudiante de la Universidad Autónoma de Nuevo León, secuestrado y aún desaparecido desde el 11 de enero del 2011. Este es un llamado a todas las personas que no viven en México y que no se están dando cuenta aún que desde hace 10 años estamos viviendo una terrible guerra en México, después de que se le haya declarado el expresidente Felipe Calderón a las drogas, pero que a la sociedad civil nos dejó en medio. Existen ahora en las estadísticas más de 100.000 muertos
desde esta declaración de guerra, más de 100.000 asesinados, para especificarlo mejor, y oficialmente una cifra de más de 30.000 personas desaparecidas. Esta cifra yo creo que es muy por debajo de la que pudiera ser la real, ya que es una cifra oficial. Y según la ONU, este delito, este terrible delito, el delito más cruel que le puede ocurrir a alguien, el delito más cruel que te puede ocurrir a ti o a mí, solamente lo denunciamos 2 de cada 10. Necesitamos que los ojos del mundo se posen en México y exijan un alto a la guerra, y que busquen y encuentren a todas y todos nuestros desaparecidos. És extraordinària. És molt poderosa, aquesta. Sí, és molt bèstia. I que poc que es parla aquí d'això, que poc. Molt poc. Jo, una de les coses que m'al·lucina és la capacitat que podeu tenir vosaltres de sentir tantes històries i no enganxar-vos a una i dir, jo em quedo amb aquesta història. Vull dir, tu has de seguir treballant amb altres històries. Tu estàs rescatant cada dia no sé quantes persones. Com ho fas emocionalment no lligar-te a una d'aquestes històries? Home, intentes no fer-ho. Al principi ho fas. Primer ho fas i després te'n dones compte del desgast que això comporta. I després te'n dones compte que després d'aquest ve un altre, després ve un altre, i l'altre està pitjor, aquest està pitjor que l'altre, i aquest més, i aquest nen què, i l'altre què, i llavors et truquen per telèfon, et diuen que allà hi ha un altre que no sé què, i has d'intentar no empatitzar excessivament, perquè és un continu, són milers. I perquè serveixes menys. No, però sí que és cert que al principi fas unes enrabiades. Jo vaig, la primera experiència que vaig tenir, els malalts que veia estaven tots molt greus. I arribava tots els dies a la sala i les infermeres m'han dit, mira, aquesta nit has perdut aquest, aquest i aquest. Que m'imagina't. Això durant un dia, un altre, un altre. I vaig tornar aquí, que no volia tornar a marxar a l'Àfrica, ni a Papua, ni enlloc. I aleshores tu has de replantejar. Desenvolupes les eines per poder controlar el que és aquest estrès emocional i poder continuar dedicant la teva vida a ajudar els altres, o simplement és que has de deixar d'ajudar. I assumeixes que hi ha unes pèrdues. Però, per exemple, tu, Òscar, d'aquí a la taula és el que porta menys temps fent activisme i ajudant altra gent d'aquesta manera tan directa. Tu encara estàs en una fase d'enrabiar-te i de frustrar-te? Sí, suposo que sí. Sí, avui venia enfadat amb una reunió que havia tingut. T'ha passat una mica, no? Sí. Sí, perquè tornar a la realitat, que és el que compartir amb tots vosaltres el mateix, és tornar una altra vegada on te vinc, no? Però tu creus que se't passarà aquesta ràbia que tens ara i que la sabràs gestionar millor d'aquí 2 anys, per exemple? Era pitjor. Fins i tot vaig fer unes declaracions molt dures contra Frontex en el New York Times el primer mes, que van ser molt dures, molt dures, perquè estava molt enfadat després de veure morir molta gent. Ara també hem vist morir gent, no tanta, però hem vist morir gent, però no ho he patit tant a nivell d'exterioritzar-ho, perquè la pèrdua sempre la pateixes, perquè sempre te'n recordes dels que no, suposo, dels que no pots salvar. Sí, és veritat, això és cert. És a dir, jo, per exemple, no recordo quasi cap dels pacients que he curat, però els pacients que s'han mort, els tinc aquí gravats. Jo tinc les cares. Els recordo perfectament. Les cares de la gent que m'ha arribat tard, que has pensat que... I quan et tornen aquestes cares? Abans d'anar a dormir, per exemple, tens pensaments o somies? No ho sé, jo potser... A mi els sorolls. Els sorolls se m'han quedat gravats. A mi el que és una huella de memòria important és sorolls. Sento cridar, sento uns segons quin crit, i, puf, ràpidament em ve una seqüència d'imatges que em desperta tota una sèrie. Perquè els crits, en una situació, la gent et crida, no? A l'aigua, quan està desesperada i quan s'està morint. I és horrible, és horrible. Ok, don't worry, don't worry. Jo he estat dormint i despertar-me i dir, estan o no estan? O sigui, un desembarcament a la costa de Lesbos de 50 persones amb molts nens cridant i xisclant, se't queda, no? Llavors,
estàs dormint i estàs a la vora del mar, no? I dius, ostres, he sentit, és un desembarcament o he somiat? Ostres, m'estic tornant boig com a les pel·lícules? Tindré que trucar a la psicòloga. I obres les finestres i surts i no, ho has somiat. I després... Els americans els donen una brújula, es foten al mar, els diuen apuntar al norte i ja llegareix a Europa. Europa està a 270 milles, així és que no arribaran mai. I ells ho saben, que no arribaran. Els traficants ho saben. Que no arribaran. Són conscients de tot. Sí. Et permet ser... Abans de sopar us he demanat que portéssiu un objecte i jo, la Vicky, sé que tu tens una caixa precisament amb registre dels que hi són i els que ja no hi són, no? Sí, és que això té una història curiosa. Jo, quan vaig fer 50 anys de vida religiosa, de monja, doncs vaig fer una festa, que la vaig titular Farem una festa per todo lo bajo. I jo vaig dir que no volia, era al març i feia fred encara, i vaig dir que no volia regals de ningú. I que només feia fred que el que hagués regalat-me alguna cosa per la festa aquesta de Porro Bajo, que em regalessi o flaçades o sacs de dormir per als que dormen al carrer. I aleshores els nois del pis d'acollida, que jo m'estimo moltíssim, doncs, que va començar en el moment fort de la sida, que van morir molts, van dir, nosaltres sí que et farem un regal, però no gastarem ni un cèntim. I aleshores van fer això, que per mi és d'una tendresa meravellosa. En una caixeta em van posar els noms de tots els que jo estimava. Ja sabeu que Casaldàliga diu que quan es mori, Déu li pregunti, tu has estimat? I ell dirà, obriré el meu cor ple de noms. Pues jo tinc també molts noms, i aquests són els noms. Però si tenen una estrelleta són els que viuen. Però aquí, me'ls vaig posar a part, són els que havien mort. Que són els que m'estimo molt, tenen una creu. I per exemple, surt tot. Mira, Fèlix, me'n recordo perfectament. Fins i tot de les anècdotes de quan van morir, Miguel, també me'n recordo que tenia una por terrible a la mort i que en el moment, jo li vaig dir una cosa molt maca que diu Sant Joan, que diu que l'amor fa fora la por. I va dir, pues jo tinc molt poc amor perquè tinc una por. Ell tenia sarcoma de Kaposi. I quan va morir, estava amb la Sor Genoveva, que no sé si heu sentit parlar d'ella, sí, suposo, en un costat i un altre, i somreia, i aleshores li van preguntar, ja no tens por? I va dir, no, ja tot és amor. O sigui, són els records que tinc, de cada un tindria. I això és el que fa que cada un sigui important per tu, no un, sinó tots. No, per exemple, no sé si has portat... Què has portat a... Jo he portat una medicina. Ah. Molt bé, el metge porta una medicina, clar que sí. I a més aquesta, no? Sí, aquesta medicina es diu azitromicina. Clar, sí, aquí hi ha records de morts, aquí hi ha possibilitats de vida, no? Absolutament. De sobreviure. Absolutament. Aquesta medicina és molt barata, costa 10 cèntims cada pastilla. És a dir, amb menys d'un euro tractes un nen. Aleshores, jo aquesta medicina... Vaig arribar a la Melanèsia i recordo el cas del Max. Era un nen que tenia 8 anys. I el Max vivia una petita caseta feta de canyes de bambú, molt pobra, molt pobra. I tenia 8 germans. I el germà més petit estava malnutrit. I demanaven, per què està el germà petit malnutrit? I ens deien, perquè els set més grans han menjat abans i ja no ha quedat arròs pel més petit, no? I tots vuit dormien al mateix matalàs. No tenen, era una casa tan pobra que no tenien ni per aigua ni per res. El Max ens havien cridat perquè feia un any que no anava a l'escola. I quan el vam examinar, doncs, que vam veure que tenia una nafra molt gran a la cama i tenia dolors als ossos. Era un nen trist, era un nen que l'intentaven fer riure, l'intentaven donar una galeta, però no somreia. I el volíem tractar. Aleshores, vam intentar tractar-lo amb injeccions, però no teníem injeccions en aquell poblat tan llunyà. I vam decidir que havíem de fer una recerca que millorés la vida del Max. I vam demostrar que aquesta pastilla li podia curar aquella nafra que estava causant una bactèria i que en dues setmanes la nafra s'havia curat. I el que ens dona força per continuar treballant és que vam tornar a veure el criu el passat un mes. I el xaval estava jugant amb els seus amics una altra vegada. Estava fent salts i jugant a cuit i amagar i... Que important és una vida, eh? És meravellós. I ara el nostre projecte és que aquesta medicina que aquestes... pugui arribar a tothom. Exactament, que la necessiti. Exactament, que les farmacèutiques no les venen a 10 euros. Deixa-m'ho. Amb això,
Si aconsegueixes el que vols fer, pots acabar erradicant la malaltia de Pian? Sí. Erradicar del tot. Seria la segona malaltia erradicada de la història, de la varola i el Pian. Exactament, sí. Perquè és que és molt poderosa aquesta eina. És a dir, no, si et dic que intentis pensar en una malaltia que es pugui tractar només amb una pastilla, no me'n sabràs dir cap. Aleshores, aquestes... fer el descobriment de que una pastilla sola pot guarir una malaltia i que si dones aquesta pastilla a tots els nens que la necessitessin, això implica immediatament que pots erradicar una malaltia. Aleshores, si l'erradiquem, doncs el Max i tots els altres xavals com el Max els hi retornem el somriure, no? I vas poder dormir d'alegria el dia que vols? No, la veritat és que aquestes experiències no tenen preu. Ah, però així com, per exemple, la feina que feu vosaltres tres no té un fi clar, un final clar, tu si erradiques la malaltia... És un objectiu complet, llavors... Tu necessites seguir ajudant la gent, no? Faràs una altra cosa. Segur. Vull dir, no tornaràs aquí a fer de metge capçalera. No, haurem de continuar. Perquè activistes és per sempre, ja? Sí. Sí, una vegada que tens el gusanillo a dins, ja no pots sortir d'això. Jo dic que durant el temps de feina em dedico a millorar el benestar de les persones i durant el meu temps de lleure em dedico a fer activisme. És a dir, a donar veu a aquests nens, perquè aquests nens sí. No tenen veu. Aquests nens viuen tan lluny i estan tan oblidats. Exactament. Això és el que implica, no? No tenen educació, no tenen veu, ningú es preocupa per ells. Aleshores, jo sóc la seva veu. Molt bé. Molt bona feina, de veritat. Felicitats. Porta't alguna cosa, tu? Sí, jo he portat una coseta. La seva festa era por todo lo bajo i la meva és por todo lo alto. La caixeta de fusta és una mica més grossa. Ara comparava. És una mica més grossa. És humilitat. Però és que jo faig molt poca cosa. Però hi ha molta vida aquí, hi ha molta vida. No té tanta història com entranyable com la teva, però aquesta caixeta és el regal que fan els traficants als refugiats quan els embarquen en una embarcació amb 700 persones, una embarcació de fusta gran, que té plantes a dintre, com els negres anaven, els esclaus que es portaven amb els barcos negres al segle XVI, doncs el tractament és el mateix, van igual. Els que van a sota... Aprofitant el màxim espai. Han pagat una mica menys. Quan paguen, entre 300 i 1.000 euros. I estan al costat del motor, respirant els gasos d'escapament, amb el gasoil dissol a l'aigua, hacinats... Alguns moren per asfíxia, altres moren intoxicats, altres cremats... Bueno, hi ha molta gent, no? Pues els traficants els donen una brújula, els foten al mar. La brújula és aquesta. I no tenen ni idea de navegació. Els diuen apuntar al norte i ja llegareix a Europa. Europa està a 270 milles. Així és que no arribaran mai. I ells ho saben, que no arribaran. Els traficants ho saben, que no arribaran. Els són conscients del tot, Sí, els enganyen conscientment. Perquè a mi em donen una brújula... No tenen ni suficient benzina? No arribaran ni mai. Ni la brújula pot anar la bé? La brújula marcarà el nord, però no tindran benzina per arribar a les brújules. Segur, eh? Segur. Segur. Es quedaran a la deriva a que algú rescati. I són tants i van tan hacinats que els de sota no poden pujar a dalt. Perquè si varien el centre de gravetat, si varien el pes, si pugen a dalt, el pes pujarà i llavors el barco volcarà i moriran tots. Sí. De fet, aquest regal, que és un regal que jo porto, el porto bé d'un traficant que li ha donat amb el que portava la barca i jo el guardo per portar-lo a Brussel·les, per entregar-lo al Parlament, perquè a veure si fan servir ells per trobar... A veure si troben el nord. I a més, els autèntics amos del crimen organizado, que són els que fan la guerra de Síria, els que fan la guerra de Mèxic, els que mantenen la pobresa, els que no alliberen medicaments de la Síria... Tota aquesta gent està assentada a Europa tranquil·líssimament i no s'immutarien ni si anessin al platja de Lesbos ni si anessin a veure com un sicari o mexicà agafa una nena viva i la fa servir d'escudo humano. No, o sigui, no s'immutarien, perquè va molt més enllà. O sigui, l'autèntica maldat, diguéssim, és financera, sempre. Sempre. Continuem una època que els països pobres continuen estant colonitzats i continuen havent-hi uns interessos. Allà, a Papua, hi ha empreses mineres i les empreses extractores del petroli. Doncs aquestes empreses treuen uns beneficis
que són més grans que el PIB de tot el país. Mm. I, en canvi, la gent allà s'està morint i es moren doncs, a guerres o es moren per malalties. És que és un negoci molt bèstia, la pobresa. I on acaba aquest petroli i l'or? Acaba en Europa. Un consum responsable. Hem d'apel·lar a un consum responsable. Nosaltres tenim part de culpa del que està passant. Sí, sí. Quan a mi em pregunten, i nosaltres què podem fer? Moltes coses. Consum responsable. Sí. Hem de ser molt responsables. Igual que amb canviar les dinàmiques. No? Igual que amb el low cost, Sí. Les compres, el tèxtil low cost, un jersei, sempre ho dic, un jersei a 9 euros, això genera misèria en un tercer país. I esclavatge. Ens falta l'objecte de la Lolita. És el mercat negre, no, és que això funciona pel mercat negre, s'ha imposat el mercat negre. Per això quan tu deies, és que Europa també s'ha imposat el mercat negre, s'ha imposat el mercat negre. El meu objecte és molt bàsic, és molt senzill. Jo sóc molt índia, d'acord? I és un déu de la Índia, que és un mico que quan té l'oportunitat de llegir es converteix en persona. Jo crec que... Jo me'n recordo molt una conversa entre dos polítics americans, un republicà que deia, què vol que faci? No s'ha inventat la panacea. I un demòcrata li va contestar, sí, s'ha inventat, es diu educació. No? Jo crec que tot té a veure amb una falta d'accés a l'educació. La cultura. Sí, i la possibilitat de salvar-te. És mono aquest mono, que sí, és moníssim. Sí. Llegeix. Tu m'expliques el que està passant a Papua, tu m'expliques el que està passant aquí en barris complicats, tu m'expliques el que està passant al mar i tu a Mèxic, i dic, hi ha tants fronts per la gent d'aquí, per nosaltres, sí, que dius, on vaig, on ajudo, què però, faig? Un moment, ràpid, perdona, em torno com boig. A tu també t'estan passant coses, o sigui, és que també... Sí, clar, a sobre les meves. No, però no a sobre, és que jo aquesta cosa de dir, ostres, és que vosaltres, a mi m'ho diuen molt, ets molt valenta, i ets en una guerra, jo... Cada un fa el que s'ha de fer. És que el que si tots fessin el mínim que hem de fer, tot això no passaria. És una cosa de dir, amén garadú, amén garadú, que és un proverbi de la comunitat afroamericana negra que jo he cregut tota la vida, és... El Bakunin ho deia, I torno amb el Bakunin perquè tenia tot aquest plan per anar a invadir Txecoslovàquia, però em va guanyar el nazisme, diguéssim, però jo tenia... El Bakunin deia de cada uno según sus posibilidades y a cada uno según sus necesidades. O sigui, jo puc aportar molt, ell pot aportar molt, ell sap treure gent del mar, ella sap donar la mà a algú que s'està morint de sida, ell sap curar algú, i jo m'he trobat enmig d'una guerra, però tampoc en sabia, diguéssim, però... Però no i tota és... la resta de la població... També tenen un paper. És a dir... Arrossegar la societat, nosaltres no crec que siguem herois ni sants, ni que seguim un camí molt recte o més recte que ningú altre. Els altres, doncs, el primer que han de fer és canviar el xip, no? I el segon és plantejar-t'ho tu mateix. És a dir, què és el que vull fer? On puc ajudar? Exacte. És que està dintre de tots nosaltres, de cadascú de la població. El que passa és que alguns opten per no veure-ho o no sentir-se. Aquesta vagueta la té tothom. I es diu solidaritat, Sou optimistes o pessimistes? Optimista, literalment, a prova de bales. Jo totalment. Jo també sóc optimista. Clar, no estaríem aquí si fóssim pessimistes. Jo sóc optimista. Jo també sóc optimista. Penso en que hi ha un futur millor. I, a més, que val la pena lluitar per aconseguir-lo. I més que està a les nostres mans. I jo, que sóc la més vella de totes, sóc molt optimista, perquè del món que jo vaig viure abans a aquest món és molt diferent, és molt millor aquest món. Abans és que no se sabien les coses. Jo sempre dic, les dones som un exemple de que el món millora. Les dones som un exemple claríssim. I s'ha de respectar les canes, Clar que sí, s'ha de respectar les canes. I és veritat, és molt millor el món d'avui que el d'abans. Per un futur millor. Moltes gràcies a tots. De veritat, un plaer. Gràcies.